Vale, doncs anem a posar les pegatines aquestes, que són com de gelatina, les posarem per aquí enganxades al vidre, a la finestra. Un moment, escolta'm una cosa. Què? A veure, no havíem dit que no es decorava, que decoràvem avui? Què fan totes aquestes coses del Halloween ja posades aquí? No, sinó que no hi ha res. A veure, no em diguis que no hi ha res, mira. Mira tot el que hi ha. No, això no. A veure, no, si et diem que no es decora de Halloween fins que no arriba l'època, què fa això? No sé de què em parles. No sé de què em parles. Que anem a posar això i anem a decorar tota la part aquella d'allà, vale? Aurora, és que ja has posat la meitat de la decoració a la porta. No, això no és la porta, això és el vidre. Posa el vidre... Però és de tardor, les carbasses que són de tardor, doncs ja està. No, perdona, aquestes són de Halloween. Que no. Vaja. Has vist que monos que he trobat? Sí! El Fantoso, aquest ja el tenim de l'any passat, l'Espanat, que em cau, i aquí tenim el Carbassó, el Carabosso, no li acabem de trobar el nom, perquè no està, però bueno, ja ho trobarem. Que també estan aquí i encara no hem començat a decorar, però no passa res. Són els ajudants? Sí. Són els ajudants, punto. Les narices. Ara sí que puc decorar? Ara ja em deixes? Però és que ara ja estem fent el vídeo, Aurora. És que clar, ara fem el vídeo, ara es decora. El que no pots dir és que farem un vlog de no sé què i jo arribo aquí amb la càmera i patapam, ja ho ha decorat tot. No tot no, que falta allà. Tócate el nas. Me tiene contenta me tiene. Venga. Hala. Això ja pots. Atenció, ha vingut a decorar, fer el vlog amb els mitjons del Jack Skeleton i ara mira. A veure, espera que es vegi bé, aquí. I el monyo del Jack Skeleton. I el bolso. I el bolso. I això què és? Per atrapar mosquits. Clar, és que ja ho ha posat tot aquesta dona. O sigui, anem a fer un vídeo, anem no sé què, no sé quantos. Ja ho has posat. No. Aurora, clar que sí, si t'estic veient jo aquí. Que no he posat res encara. Allà. Què fas ara? Pues a veure com poso això, com ens agrada més. Ai, que em mato. Ai. Així i les espelmes per baix. Bueno, sí, però així o al revés? Així. No, que aquest aquí i aquest allà. Així? Tal qual? No m'agrada, perquè ja queda més buit. No sé, jo trobo que no.